Bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies a Esquerres per la independència de les comarques del Camp de Tarragona, per haver organitzat aquest primer acte d'Esquerres per la independència aquí, no? A Tarragona, que és el primer que es fa, no? Sí, és el primer. He participat amb altres, però eren a Barcelona. Jo començaré matisant una cosa que ha dit la Laia, que és que ha dit, bueno, i ara tenim un nou referèndum al setembre. No tenim un nou referèndum perquè de referèndum encara no n'hem fet cap. Recordem que el 9 de novembre va ser dit pels convocants un procés participatiu i com ara han reconegut, diguéssim, en els judicis als quals estan sotmesos, no? Amb la seva estratègia de defensa, doncs que això no era un referèndum ni tan sols era una consulta, perquè no es va seguir el decret de consulta, sinó que només era un procés participatiu. Per tant, el que esperem tots, no? I Esquerra per la Independència en particular, que ha estat defensant el referèndum amb tots els ets i els uts des de la seva creació, doncs el que esperem tots és que finalment sí que al setembre puguem votar en un referèndum de manera decisiva sobre la independència i que porti a l'aplicació d'aquest resultat, és a dir, que si guanya el sí a la independència, doncs es declari la independència i aquesta no només es declari, sinó que es faci efectiva. Llavors, en aquest sentit, la independència, en l'àmbit de les... en general, el que hauríem també d'intentar, que el dia a dia polític ens ho impedeix perquè és un constant de temes, de mètodes, processos, debats legalistes, que si farem la llei de transitorietat jurídica d'aquesta manera o de l'altra, a debats judicials, el que hem d'intentar és evitar una mica aquest debat del dia a dia que allunya la gent, no li interessa a ningú, tot i que, a veure, és inevitable que els que estan als partits polítics i al Parlament doncs vagin parlant-ne perquè bé, a l'altre cantó hi ha un estat que intenta impedir, obstaculitzar i per tant es veuen obligats a debatre de mètodes i processos. Però nosaltres des de la societat civil hauríem d'intentar aïllar-nos una mica d'aquestes discussions, donar per fet que el referèndum es convocarà i es farà, perquè així és el compromís que hi ha en el Parlament de Catalunya, de la majoria del Parlament de Catalunya, una majoria clara en el Parlament de Catalunya, que així s'hi ha compromès i ho ha acordat. Per tant, és el govern que li pertocarà organitzar aquest referèndum i el Parlament, i per tant, nosaltres el que ens hauríem de centrar és en aquesta campanya pel sí a la independència, aconseguir el màxim de vots possibles, i una manera, la millor manera per fer-ho és transmetre, comunicar que la independència és una gran oportunitat. La independència és una gran oportunitat en l'àmbit universitari per fer una universitat millor que ajudi i contribueixi a fer un país millor. I les polítiques universitàries, tant les universitàries com les educatives dels altres nivells educatius, són polítiques públiques que han d'aconseguir un gran consens, perquè són aquell tipus de polítiques públiques que no totes són així, cada vegada ajuden a l'economia a créixer alhora que contribueixen a l'equitat, a la igualtat quan són públiques, quan estic parlant d'educació pública, universitat pública, la universitat pública i l'educació pública, primària i secundària, és una gran font de progrés econòmic, de benestar econòmic i alhora d'equitat, d'igualtat, de justícia social. Per tant, és estar una mica en el millor dels mons apostar per la universitat pública. Llavors, jo ara, aquests darrers anys, estic a punt d'acabar el meu segon mandat i darrer com a degana. El 23 de març hi haurà eleccions i el 4 d'abril prendrà possessió un nou degà. Ja serà un home segur perquè només s'han presentat 4 candidats i tots homes. En qualsevol cas, he estat 8 anys molt intensos, que han estat molt durs a les universitats, perquè han estat els anys de les retallades, no només les retallades de pressupost, sinó també les restriccions que, si els que ens acompanyeu sou del món universitari, doncs sabeu el que hem patit, el professorat, el personal, l'administració i serveis, tothom, amb les taxes de reposició, les jubilacions que no s'han pogut cobrir,
a tot això en un context d'implantar doncs, els graus nous adaptats a l'espai europeu d'educació superior i per tant el dia a dia se'ns menja molt i espero que al cap d'unes setmanes o alguns mesos de ja no estar en el dia a dia doncs aquestes pinzellades que us faré avui de com hauria de ser aquesta Universitat de la República Catalana les pugui reflexionar una mica més a fons. Avui vinc a plantejar només algunes pinzellades que a més no l'havia vist llegit encara, tot i que segurament me les envia, però encara no havia llegit el document final i per la lectura que he fet ara així en diagonal, doncs el que diré coincideix bastant amb les conclusions d'aquest document. I també, efectivament, tot això només ho podem fer amb lleis pròpies, amb sobirania i amb un estat, amb el marc legislatiu espanyol i sota la dominació espanyola, construir aquesta universitat és impossible. Llavors, la primera cosa és que el que aspirem, no, el que hauríem d'aspirar, és una universitat amb formació de qualitat, i m'agrada utilitzar la paraula qualitat i no excel·lència, tenim abusat molt. Les coses les hem de fer bona, hem de fer bé la feina, hem de fer una bona docència, hem de fer una bona recerca, hem d'oferir uns serveis de qualitat, i és millor parlar de qualitat que no d'excel·lència, que se n'abusa massa. No? I aquesta universitat està centrada en els estudiants. Sense estudiants no existeix la universitat, i això va de la sobrida. Ja hem vist que, per exemple, amb la recerca, doncs, per escapar, a vegades ho han fet bueno, el model Mascolell, que va construir quan va estar de comissionat i després de conseller d'universitats en els darrers governs Pujol i que després ha continuat, doncs una mica en l'àmbit de la recerca, per exemple, es va centrar en que, com que les cotilles administratives espanyoles eren tan rígides i per fer una recerca de més qualitat havia d'escapar aquestes cotilles i llavors va crear els centres de recerca cerca, etc. No? Però clar, això al final, clar, construeixes centres d'elit però que estan allunyats de, moltes vegades de la docència dels estudiants, no estan integrats a la universitat i això no acaba de ser el millor sistema del món. De fet, a França estan anant en la direcció contrària. Allò que tenien dispers ho estan integrant per tenir grans universitats que ho sumin tot, els centres de recerca, les universitats, les grans écoles, les politècniques, estan anant cap a la direcció contrària. No? Llavors, per tant, no oblidem els estudiants, és a dir, la recerca s'ha de traslladar a la docència, perquè la docència de qualitat serà aquella que el professor i professora no només ensenya, sinó que també crea, també investiga i és capaç de traslladar en la formació doncs, aquesta recerca que ell o ella fa. No? I després, no oblidem tampoc el docència i recerca, que són els pilars de la universitat, i després també uns serveis de qualitat. L'experiència universitària per l'estudiant va molt més enllà només de la formació que rep a l'aula i de l'adquisició de coneixements, competències, com està de moda dir ara, que rep a l'aula. És a dir, per la universitat és tan important per l'estudiant allò que rep a l'aula com tot allò de formació social, cívica que li pugui donar la universitat. I això ho veiem a les universitats bones de l'estranger que tenen doncs, activitats culturals i associatives amb molt suport, molta dotació, molta pluralitat. Després tenen serveis, per exemple, de carreres professionals, que són el que aquí en diríem oficines de pràctiques, no? I borses de treball, que l'estudiant, doncs, si a més ha d'integrar la pràctica en una empresa, en una institució, en una escola, si està fent una educació primària, doncs un servei que li faciliti, que controli que aquella pràctica és de qualitat, que no és substitució de mà d'obra, sinó que l'ajuda en la seva formació, que l'ajudi després també la pròpia universitat amb un bon servei a inserir-se, a trobar feina, a adquirir competències i a saber com ha d'afrontar després la recerca de feina, oficines de relacions internacionals que també ofereixin un bon servei per afavorir la mobilitat i que els 4 anys o 3, 4, 5, si s'empalmen els màsters, que un estudiant passi per les aules de la universitat, doncs també pugui adquirir una experiència internacional, conèixer una altra cultura, conèixer un altre sistema universitari. Una universitat que hauria de tenir el personal amb feina estable.
amb seguretat, amb una carrera professional estable, però això no vol dir rígida, això no vol dir... O sigui, ha de ser una carrera estable però mobilitat. El que, en el cas del professorat, doncs una carrera exigent però estructurada, que se sàpiga les etapes, que no estigui, que sigui exigent, que hagi de rendir, de mostrar, però que tingui una continuïtat i que no estigui sotmesa als canvis legislatius, a les incerteses, a la precarització a la que està sotmesa en l'actualitat, no? Amb condicions contractuals correctes, bones, dignes i amb recursos que els permetin doncs, fer bona docència, bona recerca, anar a congressos internacionals, etc. En el tema del personal d'administració i serveis, aquesta paraula, això del PAS, no? Jo m'agradaria que la Universitat de la República Catalana erradiqués aquesta paraula PAS, el PAS. No, a veure, les universitats necessiten professionals que organitzin des del punt de vista administratiu tots aquests recursos i els necessiten personal tècnic qualificat, necessiten personal administratiu, necessiten personal de tota mena, però cadascun d'ells amb aquest epígraf, no, en col·lectiu i amb perfils específics. Amb perfils específics en el que això també hauríem de mirar de trencar és amb la burocràcia espanyola del sistema de concursos públics i d'oposicions, en què el que fa més anys que està allà a la cadira i ha fet més cursets, encara que no tinguin res a veure amb la feina que ha de desenvolupar, doncs són els que van guanyant les places. És a dir, seria òptim tenir professionals de tota mena, flexibles, mòbils i amb perfils específics. Si hem de dotar oficines de relacions internacionals, doncs les hem de dotar amb persones que tinguin a nivell d'anglès. I ja avui en dia en els concursos a la universitat això no existeix. No pots demanar que vols una persona que vingui sàpiga anglès. És impossible, per exemple. O sigui, aquest tipus de això no és defensar el treballador, això és defensar com ho podria dir, no? La tradició és la resistència, resistència al canvi, protegir el que ja està dintre, impedint l'accés del que està fora, no? I aquest personal ha de tenir motivació, ha de sentir el projecte universitari com a seu. Quan tens, i no vull generalitzar perquè hi ha serveis, per exemple, els serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona i estan formats per funcionaris i han passat concursos de funcionaris, però són uns serveis excel·lents, amb una motivació, una quantitat de recursos lingüístics que han posat a disposició de tothom, online, lliures, manuals, terminològics, webs, han fet de tot i a més s'han adaptat de ser serveis de llengua catalana exclusivament, com eren al principi, a la Universitat Multilingüe, i ara doncs, també presten el servei lingüístic a la docència en anglès, etc. I són serveis excel·lents, per tant no es tracta de que no hagi de ser personal o funcionari el que estigui donant suport, sinó que el personal tingui perfils específics, estigui motivat i la feina que desenvolupi se la senti com a seva i com un projecte col·lectiu, perquè la comunitat universitària som tots ens hem de sentir aquest projecte que quan es fa ben fet és dels més engrescadors que hi ha. No hi ha feina més engrescadora, no?, que la de participar en el coneixement, en la transmissió del coneixement i en el progrés del coneixement. Per tant, per una universitat de qualitat, el personal de suport, tot el personal, és peça clau, tan important com el professorat i com el centre de tot, que són els estudiants. Més fons per la recerca, ara, aquesta setmana, que si no sé què, que hi ha més fons per la recerca, s'han fet el titular. Hi ha més fons per la recerca perquè els grups de recerca han aconseguit projectes competitius europeus, perquè els projectes de l'Estat espanyol i de la Generalitat han anat a mínims, però a mínims, vull dir, reduïts a la mínima expressió, el diner destinat a la recerca
per part de l'Estat i per part de la Generalitat de Catalunya, que va als grups de recerca, que va als investigadors i investigadores de les universitats catalanes. S'ha augmentat perquè tothom ha fet un esforç i ha acudit a projectes internacionals, especialment als aconseguir projectes de finançament europeus. No? Els fons per la recerca han de tenir més estabilitat, retiment de comptes i complir i ser exigents, però has de tenir més estabilitat. No pots estar sotmès a aquesta incertesa contínua en si tindràs diners o no, i en el nostre àmbit, doncs mira, l'àmbit de les ciències socials i les humanitats, si tens menys diners per a la recerca, vol dir que doncs, en lloc d'anar als principals congressos de la teva especialitat a presentar les recerques o a convidar professors de fora o a fer estades, n'hauràs de fer menys, però en les ciències experimentals desmuntar, bueno, deixar un laboratori sense recursos és engegar la recerca, bueno, és destruir-la, no? Llavors aquesta universitat que ha de retir comptes ha d'estar avaluada, això s'ha avançat molt, aquí ja no fem el que volem, estem contínuament sotmesos a l'avaluació, a haver de demostrar que millorem, que fem les coses ben fetes, processos famosos d'acreditació, però aquesta acreditació hauria d'estar menys centrada en els processos i més en els resultats. Com sempre, tot el que toquem i a Catalunya, la Catalunya autònoma, moltes vegades, algunes vegades ha escapat una mica la burocràcia espanyola, però altres vegades l'ha copiat bastant íntegrament, i en l'àmbit de les agències d'acreditació no és pas gaire menys burocràtica l'acreditació de l'ACU que la de l'ANECA, no? En l'àmbit d'acreditació de títols, l'acreditació de professorat sí que és més àgil. Doncs quan diem acreditació menys centrada en els processos i més en els resultats, doncs això, que no sigui tan burocràtic. Ara fa poc vaig participar en un procés d'acreditació d'una facultat al Canadà i no tenia res a veure la llibertat amb el que el comitè avaluador doncs, opinava, preguntava i emetia el seu informe sense haver de seguir un patró d'aquest ítem i aquest altre ítem i aquest procés i el sistema de garantia de la qualitat i tota aquesta burocràcia de processos en la que hem entrat. No? La universitat no ha de ser només la formació estàndard, de grau, màster i doctorat, sinó que també ha de fer formació continuada, ha d'estar al servei de la societat i de totes les capes socials i de totes les edats, ha d'estar oberta, que les persones que no van poder anar a la universitat en el seu dia a poder-hi anar en el moment en què tinguin l'oportunitat d'anar-hi. Ja comença a haver experiències, no?, en aquest sentit, l'entrada en majors de 25, l'entrada en majors de 45 anys, la Universitat de l'Experiència, per exemple, de la Universitat de Barcelona. Tema lingüístic, la universitat ha de ser multilingüe, però sense oblidar que la universitat té un paper clau per a la supervivència i la consolidació de la llengua catalana com a llengua de cultura, llengua professional, llengua plena, capaç d'utilitzar-se en tots els àmbits. No podem no utilitzar la llengua catalana a la universitat perquè significa una pèrdua terminològica del llenguatge de les professions, del llenguatge de la ciència. És evident que la recerca doncs, ara és universal i la llengua de la ciència, de la publicació de la ciència doncs, és l'anglès, però l'investigador, la investigadora catalana ha de ser capaç de també utilitzar la terminologia catalana per a tot allò que fa o que desenvolupa o que es crea en els avenços científics. Per tant, s'ha de mantenir la docència català a nivell universitari. I amb pes creixent, òbviament, de l'anglès, sobretot en l'àmbit de màsters i més doctorat. No? Quantes universitats? Aquest també és un debat, no?, que s'ha sigut molt crític, molt autocrític moltes vegades a Catalunya, de quan es van fer les universitats territorials, i durant anys i panys, ara vam sentir més que anem massa, és que per què ha d'haver-hi títols a tot arreu. Jo, aquests anys de la gana, que la Universitat de Barcelona ha entrat en una xarxa molt prestigiosa que es diu l'ERU, que és la Lliga de European Research Universities, les universitats intensives en recerca, on hi ha Oxford, Cambridge, hi ha moltes universitats holandeses, n'hi ha unes 20-25 universitats,
I que ens trobem dos cops a la comunitat de degans de ciències socials, ens trobàvem dos cops l'any a qualsevol de les universitats de la Lliga. He anat a moltes universitats holandeses i de Flandes, per exemple, que són molt potents en aquesta Lliga. Aquests països que per dimensió s'assemblen a Catalunya tenen moltes universitats en moltes ciutats petites, més petites que Tarragona i més petites que Girona i que Lleida. No és cert que tinguem masses universitats. Tenim el nombre d'universitats que li pertoca a un territori com Catalunya, i per la seva població, la seva dimensió, no tenim massa universitats. I en aquests països, com Holanda, no és tot, són el contrari d'aquesta hipermegacentralització a les capitals, no? Tan important és la Universitat de Leiden com la Universitat d'Amsterdam, com la de Erasmus University de Rotterdam, com la de Groningen, totes estan a primer nivell, una potser destaca més en un àmbit, una altra destaca en un altre, però totes són generalistes, tenen tots els àmbits del coneixement. Llavors, el que sí que tenen, per exemple, a Holanda, una cosa que explicaven que m'ha semblat molt interessant i que aquí s'ha començat una mica a fer, quan hi ha disciplines petites, sí que en una disciplina petita no té sentit des del punt de vista econòmic que reprodueixis tota una sèrie de professorat de filologia grega a tot arreu per donar classe a 5 alumnes, a Girona, a Lleida, a Tarragona, a Barcelona, a l'Autònoma. Això sí que no té sentit, però llavors s'ha començat a fer aquí els graus interuniversitaris, els màsters interuniversitaris. A nivell d'Holanda el que tenien era un programa per les disciplines més petites de doctorats que són conjunts, el doctorat és únic, però hi participen totes les universitats i per tant hi ha experts d'aquella disciplina arreu. L'estudiant es mou, es desplaça durant el doctorat, està uns mesos en una de les universitats, uns altres en una altra, i el que té és finançament per als desplaçaments i beques per poder-se desplaçar. Quan parlem de desplaçaments, també una altra cosa que va una mica lligada, no té a veure amb la universitat, però també destaca, quan vas a aquests països, arribes a l'aeroport, ara fa poc a l'aeroport d'Amsterdam, i havia d'anar, a on havia d'anar? A Leiden? Que ja he anat a totes... No, era, perdó, l'altra, la del Tractat d'Utrecht, la Universitat d'Utrecht, que també està a Holanda i que també és molt bona, que per nosaltres és de tris record, no?, aquesta ciutat. Doncs la Universitat d'Utrecht, surts de l'aeroport d'Amsterdam, arribes a les 11 de la nit i tens trens cada 20 minuts que van arreu d'Holanda. En aquest cas, agafes un tren i arribes al Utrecht, per tant, no és un problema els desplaçaments entre aquesta xarxa ben connectada de ciutats mitjanes, en el cas d'Holanda, no? Això també hi hauria d'aspirar la Catalunya independent, una xarxa ben connectada per transport públic. No s'hauria de tenir ningú en aquests països, sortir de l'aeroport i agafar un taxi, un cotxe, llogar un cotxe, vull dir, hi ha tren per anar arreu, per tant, la millora de només de les rodalies de Barcelona, però de tots els trens de mitjana distància, i la millora de la xarxa seria també, ens ajudaria aquesta idea, no, de cooperació, que veig que feu servir també en aquest document, que les universitats catalanes han de cooperar, no només no competir, sinó cooperar. Competim i ja competim totes, perquè això de la universitat s'ha convertit, això de l'educació superior s'ha convertit en un mercat global, en què els estudiants es mouen i els professors es mouen i els postdocs es mouen i intenten anar al lloc on millor formació rebin. Per tant, hi ha la dinàmica i a la porta, perquè el que vols és millorar el coneixement, i això hi ajuda. Però, com a sistema universitari català, la millor manera d'estar al món i de ser forts al món i de tenir una universitat bona al món és que les que tinguem aquí dintre, doncs cooperin. Si hi ha un programa d'una disciplina petita que pot fer que tens gent bona a diverses universitats i pot ser un programa potent conjunt de totes, doncs això les ajudarà a totes. No competir per veure qui es queda la filologia grega o qui es queda o a quants llocs hi ha arqueologia, a quants llocs no n'hi ha, no? Per tant, unir esforços i col·laborar.
I després, el tema amb el que tancaríem, a l'espera que arribi el Lluc, el Lluc es diu Nil, el Nil. Perquè la Laia ha tingut un accident de cotxe. De cotxe. Bueno, lleu, però ja està venint, per tant, si de cap on acabeu vosaltres, comencem el debat. Comencem el debat i ja s'incorporarà. Sí, bueno, la universitat ha ser equitativa, o sigui, ha d'ajudar a complir aquest principi de l'equitat, la igualtat d'oportunitats i tal, i per tant el sistema actual que tenim a Catalunya, amb les taxes més altes de l'estat espanyol, que ja han anat a màxims del que permetia el decret estatal, és a dir, estem finançant ja el 25% del cost, en alguns casos més del 25%, si ho mires a les facultats més barates, com són les d'Humanitats i Ciències Socials, doncs jo crec que depassa el 25%. I encara que es parli de les beques equitat o compensa, això afegeix dificultats per les classes treballadores, perquè les beques equitat, les beques del Ministeri i les beques equitat, no oblidem que exigeixen un rendiment d'aprovar-ho tot, de tenir una nota mitjana de 6,5 unes i de 5,5 les altres. Per tant, podria estar bé, però clar, què vol dir això? No estàs dient que la gent que es quedarà a la universitat si no aconsegueix aquest rendiment, estàs dient que aquell que s'ho pot pagar, encara que no tingui aquest rendiment mínim, haurà de pagar una matrícula més alta, més cara, perquè ara amb l'increment pels repetidors doncs s'han arribat a... Bueno, gent que repeteix molt les assignatures pot tenir una matrícula de 3.000 euros. Si és de classe mitjana alta, cap problema. Els pares li pagaran els 3.000 euros o els 4.000 euros, 3.500 que li pugui arribar a costar aquella matrícula repetidora. Si és de classe treballadora, aquella repetició d'assignatures li suposa que es queda sense beca, que li és impossible a la seva família pagar 3.000 euros i per tant l'expulses del sistema. Per tant, que les beques equitat ja ho resolguin tot no és cert, perquè l'estudiant mediocre ric pot continuar mentre es vagin pagant. L'estudiant que no li vagi tan bé però de rendes baixes, de famílies de rendes baixes o independitzat i amb renda baixa, doncs l'acabes expulsant del sistema. Per tant, aquest sistema actual, jo crec que una república catalana independent l'ha de canviar. Òbviament que l'ideal seria doncs, un sistema com el danès, no? Que ara en el màster d'Economia de la facultat tenim intercanvi, és un màster de 2 anys i tenim un acord d'Erasmus amb la Universitat de Copenhague, que és amb altres, però amb la de Copenhague en particular. Llavors, el semestre que dono classes en aquest màster, que venen alumnes de Copenhague, sempre en tenia 2 o 3, un dia a classe els vaig preguntar com anava una mica el sistema allà. Estaven fent el màster de 2 anys, allà el grau és de 3, el màster és de 2, el fan tots, el màster, tothom fa el màster, tothom. El màster és gratuït, igual com ho és el grau, no han de pagar res. No només no han de pagar res, sinó que tots tenen una beca salari. I els que venien a Barcelona tenien la beca salari més una beca Erasmus de 1.000 euros, i la beca salari podria ser de 1.400 euros. Si treballen i el sou supera no sé quin import, llavors els redueixen una mica la beca salari, però no els eliminen concretament, a no ser que superin un llindar bastant alt. Clar, això és un ideal, però hem de ser realistes. L'endemà de la independència no tindrem recursos per pagar una universitat així. Però si hem de replantejar, o sí que podem progressivament anar replantejant el sistema i fer-lo més com les posés i no entrar les derives més en anglosaxones a l'anglesa. No? En aquests moments les polítiques de taxes a Catalunya estan en la banda mitja alta d'Europa. A França és pràcticament zero, a Dinamarca és zero, a altres països com Holanda sí que són una mica més cares, però estem a la banda mitjana alta a nivell europeu. En canvi, dic l'exemple d'Escòcia, perquè Escòcia, que té autonomia universitària, quan diuen que
un altre comentari que se m'acut, no? Quan diuen que Espanya és l'estat més descentralitzat del món, no? I diuen sí, perquè tenim la gestió de les universitats, etc. No. Espanya, l'estat més descentralitzat del món, és la fal·làcia més gran que es pugui dir. Espanya és un sistema en el que no han donat plenes competències en res. És a dir, és la duplicitat administrativa total. Les universitats ens finança la Generalitat, però aplicant unes lleis espanyoles, els professorat universitari són funcionaris de MUFACE, de l'estat espanyol, ens regulem pel sistema de concursos públics espanyol, la llei que ens regula, la que ens regula el més essencial és la LOU, després fem una llei per adaptar la LOU i intentar aplicar algun marge, que, bueno, duplicitat de tot tipus. Hem d'aplicar per fons de recerca pels projectes al Ministeri, hem d'aplicar pels grups de recerca consolidats a la Generalitat, ens passem el dia omplint papers, perquè hi ha coses que depenen de l'Estat, coses que depenen de la Generalitat, i en canvi, Escòcia, quan diuen que Escòcia té menys autonomia que Catalunya, jo considero que és fals, perquè quan a Escòcia se li retorna una competència, se li dona sencera. Per exemple, en universitats té competència el govern escocès i això vol dir que, per exemple, a Escòcia no es paguen taxes i a Anglaterra són de 9.000 lliures anuals. Vol dir que a Escòcia les carreres duren 4 anys i a Anglaterra duren 3, perquè ells tenen el model, prefereixen el model de 4 anys. Poden decidir-ho tot sobre les universitats escoceses. Llavors, això em venia a la ment perquè estava parlant, no, de que ens hauríem d'assemblar més al model escocès, que ha optat per taxes gratuïtes, que no pas el model anglès, les 9.000 lliures que ha de pagar tothom i després un sistema de beques que intenta compensar, no? Que encara sí que hi ha un sistema de beques, però d'alguna manera aquests sistemes de beques acaben tenint bastantes mancances. I bé, per part meva això és tot. He fet unes quantes pinzellades de com jo personalment doncs veig aquesta universitat d'una Catalunya lliure, d'una república catalana, i esperem, no, que a partir del setembre doncs es faci el referèndum, es guanyi el referèndum i puguem posar mans a l'obra i que puguem destinar les nostres energies a fer aquest país millor, a fer aquesta universitat millor, amb tots els instruments al nostre abast, en lloc de destinar les nostres energies a sobreviure dintre d'aquest marasme de l'autonomia i de la burocràcia i la dominació espanyola. Moltes gràcies. Thank you.